Obrim el cardeu informatiu amb el que va ser la notícia de la setmana passada, el desallotjament desnonament de dimarts passat del casino de Cardedeu. I utilitzem dues paraules, desallotjament i desnonament, per parlar-ne, perquè finalment s'ha sabut que la intervenció dels Mossos no va tenir res a veure amb la utilització del casino per part de l'Assemblea de Joves. A continuació us ho expliquem. Eren les 8 del matí quan una dotació amb 6 furgonetes dels antiavalots dels Mossos d'Esquadra i una ambulància se situaven davant del casino per buidar-lo. De seguida es van acostar a diversos membres de l'Assemblea de Joves, assemblea que durant els últims mesos ha estat utilitzant el casino com a centre social per realitzar-hi activitats diverses. Els responsables de l'assemblea demanaven aleshores l'ordre de desallotjament. Els Mossos es negaven a entregar-la i els dirigien cap al jutjat de Granollers. En tot moment, els membres dels Mossos d'Esquadra, en actitud intimidatòria, s'han negat a ensenyar-los la còpia de l'ordre de desallotjament, remetent-nos als jutjats d'instrucció a Granollers. A l'arribar al jutjat d'instrucció número 2 de Granollers, on tenim el procés penal que se'ns ha obert per l'ocupació, el secretari del jutge ens ha notificat que no havien decretat tal ordre de desallotjament. Vers la incongruència de tot plegat, hem tornat a demanar explicacions als Mossos d'Esquadra, presents al desallotjament, els quals s'han tornat a negar a donar-nos cap mena d'informació. L'acció dels Mossos i la negativa a entregar cap ordre a l'assemblea es devia que no s'estava executant cap desallotjament, sinó un desnonament, o sigui, que s'estava fent efectiva la via judicial civil anterior a l'entrada de l'Assemblea de Joves al local. Res a veure amb la via penal que encara hi ha oberta contra l'Assemblea de Joves per ocupació il·legal d'una propietat privada. La resposta dels joves va ser ràpida i al vespre del mateix dimarts convocaven una roda de premsa en la que deixaven clar que el procés iniciat al matí no tenia res a veure amb ells i que l'objectiu era, primer, reobrir el casino com a centre social i, segon, recuperar tots els objectes i papers requisats pels Mossos durant el matí. Entenem que els fets que avui han esdevingut no són part del procés judicial, que està obert en contra nostra, sinó d'un procés precedent al nostre propi procés judicial i que no té res a veure amb l'ocupació del casino popular. Per tant, l'Assemblea de Joves de Cardedeu considerem que el que ha passat avui no és més que un fet intimidatori i al qual no pensem doblegar-nos. Els membres de l'Assemblea de Joves han aprofitat el cap de setmana per reparar els desperfectes originats pel desnonament, com vidres trencats i portes esbotzades, per poder reiniciar l'activitat del casino com a centre social ocupat el més aviat possible.